El reglament d'explotació del mercat municipal, en el seu capítol tercer, diu parades de venda, adjudicació. L'article 7 diu que les parades de venda on s'exercís l'activitat del comerç dins del recinte del mercat són propietat de l'Ajuntament, etc. Pregunta, pensa el senyor alcalde exigir a la concessionària de l'explotació de consum, societat cooperativa, mantindre la porta dins del mercat oberta per complir el reglament i que s'exercisca l'activitat dins del recinte on de fet té la seva ubicació? Contestarà. No, jo penso que sí, però bueno, ja te contestaré. Que puc dir que sí. En la proposta de sessió aprovada per la Junta de Govern local s'especifica en el seu apartat segon que, vist que en diferents ocasions s'ha manifestat la conveniència de l'existència d'un supermercat a l'interior del mercat municipal amb la finalitat de dinamitzar l'esmentat mercat i donar servei al veïnat de Picanya, pregunta, pensa el senyor alcalde que permetent l'obertura a l'exterior sense pas per l'interior del mercat es compleix amb aquest precepte? Continuo. Fa un parell de mesos aprovàvem una moció contra la llibertat horària comercial, com s'ha fet en molts municipis de l'Horta, inclús governats pel Partit Popular, cas de Paiporta, malgrat el vot negatiu del Partit Popular en aquest ajuntament. El fons de la moció era posicionar-se contra mesures que perjudicaven el xicotet comerç. Pense que no està bé posicionar-se contra mesures quan són d'altre nivell competencial i quan són del nostre no mantindre aquest comportament sempre. Pensa el senyor alcalde que la mesura de permetre obrir a l'exterior afavoreix o com a mínim protegeix el xicotet comerç com són les parades familiars del mercat municipal? Si vol contestar, jo... Puc contestar globalment, però després contestaré més exactament.